Des dels primers dies de vida, el nadó prefereix les veus i la parla a altres sons del seu entorn. El nadó reconeix la veu específica de la mare i té un coneixement molt bàsic de la llengua materna. Ben aviat, serà capaç de diferenciar la seva llengua d'altres llengües que tinguin propietats sonores i rítmiques molt diferents. A poc, comença a fixar-se en els moviments dels llavis i la boca dels adults quan li parlen. És hora d'anar a casa, Que fa la coseta bonica de la mama. Que Simó, què farem avui? Que tens ganes de que vingui el papa? El papa després tornarà de la feina i li farà somriure. Sentir parlar l'ajuda a conèixer millor com sona la llengua materna i quins són els seus trets més característics, l'entonació, el ritme, així com la sonoritat pròpia de les paraules i frases que fan servir els adults. Abans dels 6 mesos de vida, ja és capaç de mostrar sorpresa si un adult fa servir una llengua amb un ritme i una entonació molt diferents a la de la seva llengua habitual. Dich? Ist das für dich? Und wo ist Papa? Tot això ens indica que és important parlar a l'infant directament per tal que comenci a aprendre el llenguatge. S'ha vist que és molt positiu cantar-li cançons, ja que a través de la música s'emfatitzen les propietats melòdiques i rítmiques més característiques de la llengua. La llum, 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 i la llum es va apagar. Clic, clac!